En una prehistòria molt i molt llunyana, els dinosaures i les persones compartien la mateixa terra. I no era gens fàcil. Fins que un bon dia, un cadell de dinosaure va topar amb un cadell d'humà. Qui va dir que els dinosaures i els humans no podien ser amics? Dinoamics! Mumu és el cadell de dinosaure més tímid de la prehistòria dinozoica. Estudiós i ben educat, li agrada moltíssim la llet de mamut. Rototom, mogut i entremaliat, és un nen que les fa de ben grosses. Li encanta clavar bastonades a tort i a dret i escampar polls com si fossin pètals de rosa. El Mumu i el Rototom són la parella d'amics més forassenyada de totes les eres geològiques. Entra en el món dels dinoamics, on trobaràs animals prehistòrics, troglodites, diversió, amistat i molt humor. Per a nens i nenes a partir de 7 anys. Dinoamics. La prehistòria mai no havia sigut tan divertida.